de Pagandessa. Claríssimament li dic i no acceptem amenaces d'Endesa. I de fet tenim més de 20 processos sancionadors a la mateixa Endesa, perquè han fet, han incomplert la llei, eh? ells parlen ara de complir la llei, han incomplert la llei amb diferents famílies vulnerables a qui no podien tallar-li el subministre i ho han fet i per tant nosaltres, eh, seguirem endavant amb les multes i amb tots aquells milers d'actalls que hem evitat, gràcies a l'assessorament que hem fet, perquè ells espontàniament no ho han fet, però a Barcelona hem fet 10 punts d'assessorament als districtes de Barcelona, i hem ajudat a les famílies a reclamar a Endesa que complís la llei i evités el tall. I recordem que estem parlant d'una quantitat mínima per lo que són els beneficis multimilionaris d'aquest oligopoli. Per tant, eh, estem demanant una cosa que és de mínims, de sentit comú, i que és el mínim retorn social que han de fer aquestes companyies que estan especulant amb un bé de primera necessitat, amb unes tarifes abusives que són de les més cares de tota la Unió Europea. Per tant, aquí la Generalitat s'ha de fer forta, molt forta, i li asseguro que tindrà a tots els ajuntaments de Catalunya al darrere, siguem del color polític que siguem, perquè ho estem patint amb la nostra ciutadania vulnerable que bé els nostres serveis socials. Per tant, la Generalitat tindrà tots els ajuntaments al darrere, tindrà les entitats impulsores de la llei, de la ILP, que l'Associació la, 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 contra la Pobresa, mm l'Aliança contra la Pobresa Energètica, la Plataforma Afectats per la Hipoteca, totes aquestes entitats, crec que també la Generalitat ha de comptar amb elles i que ens convoqui a tots i que convoqui a Endesa. I Endesa ha de complir i ha d'assumir aquesta despesa. Què vol dir que ho paguin els ajuntaments, que ja estem pagant un munt de coses i que estem al límit pressupostari? Ha de ser Endesa, que fa beneficis multimilionaris, qui assumeixi el cost d'aquestes famílies vulnerables. Faltaria més.